Les addiccions són malalties cròniques i recidivants. De fet, es caracteritzen per una alteració del que en diem els circuits cerebrals de recompensa. La persona, per tant, el que fa és donar un gran valor al consum de la droga, acaba preferint prendre la droga i, per tant, posa en perill la salut, la família, el treball. És a dir, són malalties que acaben tenint conseqüències físiques, psicològiques i socials. A nivell de l'estat espanyol, realment, sens dubte, les veritablement importants són el tabac, l'alcohol, els tranquil·litzants, les benzodiazepines i els derivats del cànnabis. L'entorn del 30% de la població espanyola té una addicció al tabac. Amb l'alcohol tenim un 15% de bevedors de risc i un 5% de la població que tenen una addicció a l'alcohol. També és important l'addicció als tranquil·litzants, que se'n va cap al 3-4%, l'addicció al cànnabis, que és a l'entorn del 2% de la població, i després les que són més famoses, l'addicció a la cocaïna, a l'heroïna, estan per sota de l'1%. Ja. Els símptomes més clàssics són la tolerància i l'abstinència. La tolerància és el fet de que jo, com que consumeixo la droga sovint, el meu organisme aguanta quantitats importants de droga. Molta gent que diuen jo aguanto molt la beguda, aquests són els que tenen més risc de realment estar tenint un problema. No? I l'altre és els símptomes d'abstinència, que és el clàssic mono, que quan jo no puc prendre la droga, el meu organisme reclama la dosis a la que està acostumat. Les addiccions són malalties cròniques, per tant acompanyen a la persona al llarg de molts anys de la seva vida i bàsicament tenen dos tipus d'evolucions. La més coneguda és l'evolució progressiva, és la pitjor, en la que el malalt va empitjorant progressivament fins a arribar a situacions de perill vital o de morir-se com a conseqüència de l'addicció. Després hi ha altres pacients que tenen uns cursos que són més intermitents, que poden intercalar períodes de consum amb períodes de reducció del consum o d'abstinència. És important que les persones puguin entendre que no hi ha una barrera clara entre ets addicte i no ets addicte, o fins avui no ets addicte, a partir de demà sí que ets addicte. Com més consumeixes, més risc hi ha de que desenvolupis l'addicció. Però és important, sobretot amb les drogues legals, que la gent entengui que no hi ha consums segurs, que són substàncies perilloses. El tractament de les addiccions ha de ser el que en diem un tractament integral, perquè la persona necessita suport biològic, psicològic i social. I és absolutament essencial que el pacient entengui que no es tracta de deixar les drogues i fer exactament el mateix que feia, sinó que es tracta de deixar les drogues i agafar un estil de vida saludable, un estil de vida que li sigui satisfactori, però que alhora incorpori una cura de si mateix i del seu entorn. Es té tendència a pensar que ho fa perquè vol, que ens enganya perquè vol, i ens costa llavors fugir de la confrontació. Des de la crítica moralista, l'únic que aconseguim és que aquesta persona es tanqui més, se senti més culpable, s'angoixi més, es drogui més i entrem en un cercle viciós que no serveix de res. La família, quan és més útil, és quan pot mantenir els lligams amb el pacient, quan pot parlar obertament, sense actituds crítiques del tema, i el millor consell que se li pot donar és que s'esforci per evitar la confrontació i per bastir ponts perquè ajudin a l'addicte a poder entrar en contacte amb especialistes per discutir constructivament el que està passant.